La finca del carrer Magatzems 1 del barri de la Barceloneta és la primera que s'ha rehabilitat amb els ajuts del Pla de Barris. S'han millorat les instal·lacions comunitàries d'electricitat i aigua, l'escala de veïns i el terrat, i s'han recuperat estucats originals, pedra vista i arcs de la façana, a més de rehabilitar balcons afectats i substituir persianes. La façana hem recuperat uns esgrafiats que no es veien. Això ja era d'un color lila, era una cosa estranyíssima, i havíem fet un morter, una cosa estranyíssima, que ara, poquet a poquet, ho hem hagut de recuperar i hem trobat que devien aquests dibuixos tan macos. I li han donat el color que tenia originalment. Era una façana que des del districte es volia recuperar perquè tenia un... Tot i que tot el barri històric de la Barceloneta té façanes importants, aquesta la conserven com amb un cert valor patrimonial, i hem hagut de recuperar amb una tècnica més artesanal, més estuc a la calç, bueno, amb el resultat que s'ha aconseguit prou bo, i a part s'ha recuperat la imatge aquesta històrica de la Barceloneta. Des de l'entrada en vigor del Pla de Barri, 140 comunitats de veïns de la Barceloneta s'han interessat en els ajuts per la rehabilitació. D'aquestes 140 comunitats, 88 ja han iniciat el procés per aconseguir-los i 11 ja han començat les obres. Això vol dir que anem fent un ritme molt bo d'execució, 11 obres que han començat, de les quals preveiem que 6 o 7 acabin en aquest any, és un bon ritme d'execució, però esperem arribar als 45 expedients efectius amb ajuts al Pla de Barris. L'oficina tècnica del Pla de Barris ha atès un total de 2.401 consultes de veïns en el seu primer any de funcionament.